Ribarroja d'Ebre és un municipi de la Ribera d'Ebre amb poc més de 1.300 habitants. Lluny dels estereotips que lliguen el fet de ser un poble petit, Ribarroja ha apostat per les noves tecnologies per a dinamitzar el seu territori. Compta amb una banda ampla de fins a 30 megas, impulsada pel consistori i amb un púntic membre de la xarxa de telecentres de la Ribera d'Ebre. I acaben de fer un pas més, inaugurar un espai de coworking, iniciativa de l'administració pública per a impulsar la seva activitat econòmica. Jo crec que al nostre poble tenim molta joventut que està molt ben formada i la tècnica de treball ha canviat. Llavors no poden anar, o tothom no pot anar a buscar treball en una empresa i llavors se tenen que ells, diguéssim, buscar la feina i formar-se i treballar per ells. I este és un lloc que tenen molt, tenen tots els serveis que puguin necessitar. Jo crec que serà un espai que sí que realment s'aprofitarà moltíssim. L'Ajuntament i el Consell Comarcal treballen en el projecte des de fa 2 anys. L'espai de coworking permetrà potenciar entre la gent de la comarca noves activitats basades en l'economia digital, però també es vol incentivar l'arribada de nous habitants a la zona. I per un altre costat, la possibilitat d'obrir la comarca a gent de fora que pugui en un moment donat conèixer-la, que li agradi, que busqui un tipus de vida diferent de la que ja està ella acostumat, però sense perdre el seu ofici i la seva manera de ser. I la idea al final de tot plegat és que també vinguin, coneguin aquest espai i es puguin temporalment o definitivament establir a la comarca, no? La zona líquida, com s'ha batejat al centre, disposa de mobiliari mòbil adaptable a les necessitats de cada moment i diversos espais, zona de reunions, de formació, taules individuals o sala d'espera. Es tracta d'una zona alliberada de la biblioteca del municipi. Al mateix edifici es troba el telecentre de Ribarroja. De fet, un i altre compartiran dinamitzadora. El projecte, però, s'ha pensat a escala comarcal i per això es compta amb la col·laboració dels dinamitzadors dels altres 18 telecentres de la comarca. Bé, ells tenen també un paper molt important. Al començament del projecte, a l'Ajuntament de Ribarroja els vam dir que ells no havien de ser un bolet, sinó que havien de formar part d'un entramat, d'una xarxa que a la Ribera d'Ebre porta des del 2002 funcionant bé, amb èxit. Ells tenen un paper, el paper és que els seus propis municipis ells coneixen a la seva ciutadania, a la gent que pot tindre unes característiques, que els hi demanem que ens els donin a conèixer, que nosaltres després entrevistarem, parlarem amb ells, els explicarem el lloc, fins i tot els hi podem ensenyar, perquè el vegin, perquè l'integrin dintre de les possibilitats d'exercir la seva feina. Doncs, primer que tot, saber què és el que fan cada un dels usuaris, i assessorar-los de que aquí tenen un espai que no els cal marxar fora de comarca per fer les mateixes coses. L'espai de coworking estarà disponible 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Fins a finals d'any serà gratuït i després s'avaluarà el seu preu. El servei inclou el local, la connexió, el mobiliari i assessorament per consolidar les idees de negoci. A la inauguració de l'espai, el passat 23 de maig, hi va assistir el director general de Telecomunicacions i Societat de la Informació, Carles Flamarich. Va felicitar els responsables del projecte per la iniciativa i es va mostrar convençut de que les TIC crearan noves feines, ocupacions i relacions entre professionals. Per tant, ser capdavanter, com és aquesta vila, com és la comarca de Ribera d'Ebre, amb el treball, amb el teletreball, amb el coworking, això és molt important. Vosaltres sou una terra que ha estat dura i difícil. Són gent que ha treballat, que treballa molt fort, que aquesta valentia, aquesta capacitat, aquesta audàcia que sempre ha tingut la gent de les Terres de l'Ebre, ara també l'esteu treballant en l'àmbit de les tecnologies. Per atraure nous habitants a la comarca s'està dissenyant un pla amb incentius i promocions de cara a temporades de vacances o fins i tot en el lloguer i compra d'habitatge a la zona.